La gent té una preocupació sobre el tema, el dia a dia de les escoles. Hi ha una problemàtica que la gent ha detectat i, per tant, els partits hem de respondre a aquesta preocupació amb actes. No hi ha xarxa d'escoles infantils de 0 a 3 anys, pública i gratuïta. En les darreres setmanes estan apareixent moltes notícies de noves retallades encara més greus. Ha passat més de 27 anys des de l'aprovació de la llei d'ús i ensenyament de valencià, seria la nostra llei de normalització, i sembla mentida que alguns passatges encara d'aquella cançó del tio Canya. Ha passat 27 anys, però no podem esperar un quart de segle més per reconèixer la necessitat de, per exemple, tindre requisit lingüístic o que puguem ser tractats en valencià en totes les administracions. 5 anys de trobades i el temps passa, però la veritat és que estan passant ara coses que estan desmuntant-nos les possibles aspectes que hem conquerit durant aquests anys. Que els xiquets i xiquetes, quan finalitzen la seva escolarització, dominen les dues llengües oficials. Cal dir que l'èxit del model s'ha aconseguit gràcies als programes d'ensenyament en valencià i d'immersió lingüística. Les actituds d'una part de la societat valenciana que valora poc la seva llengua i que té influència i poder suficient per a imposar les seues actituds i els seus interessos a una societat desinformada. L'escola privada i concertada controla més del 50% dels ensenyaments obligatoris i constitueix, sense dubtes, una barrera impermeable a l'extensió de l'ensenyament en valencià. Si analitzem les dades globals, la que interessa és que només el 34% de les criatures que comencen la seva escolarització, és a dir, que es matriculen en 3 anys, sols de cada 134 s'ensenyen a llegir i escriure en valencià. Amb tot el boom del plurilingüisme, és a dir, ara que ja no som bilingües, han de ser plurilingües, han de conèixer més llengües. És el moment propici perquè la comunitat educativa valenciana de veritat obri un procés de debat i de diàleg per tal de corregir aquestes possibles mancances. L'ensenyament en valencià continua augmentant, però hi ha una desacceleració, pràcticament s'ha estancat. L'escola pública és la que sustenta la normalització de la llengua i les escoles concertades no fan ensenyament en valencià. La tasca prioritària de l'escola pública està també en acollir els nouvinguts, en el tractament de la diversitat, en les necessitats educatives especials, en la normalització, etc. Si no prenem les mesures necessàries, aquesta situació pot perjudicar greument el valencià, perquè pot quedar el valencià matxucat i prensat per les dues llengües dominants, el castellà i l'anglès. Què li preocupa al senyor conseller? Què li preocupa a l'administració? Potenciar un sistema que no és el sistema públic. L'educació pública, sinó que els retalls generalitzats amenacen el seu futur. Nosaltres al llarg d'esta legislatura hem presentat un total de 7 mocions distintes de caràcter relacionades amb l'educació, totes han sigut aprovades. No passen per l'escola pública, però passen per altres temes com les grans severs, les grans tonteries que deia Mònica Oltra, les grans tonteries per als quals mai falta diners, com la Fórmula 1, la Copa Amèrica i tantes altres coses, de nous retalls importants, com està passant en Múrcia, com està passant en Madrid i com està passant a Catalunya. El primer és la creació d'un centre de primària que s'ha reclamat des de l'Ajuntament per 2 vegades, que de fet està considerat per l'administració, però que està en els terrenys, el que aniria al costat de l'escola infantil, però que no se sap quan, com començarà. Però aquest serà l'únic poble del País Valencià major de 10.000 habitants, jo m'atreviria a dir major de 5.000, que compta en institut i no té cicles formals, que puga portar als alumnes en necessitats de mobilitat als pisos superiors. No n'hi ha ascensor. Això crea problemes importants en retallar i en heretats. Tots sabem que la gestió privada el que vol és tindre uns beneficis, i així estem parlant d'educació. I aquest programa, el Pla Educatiu, diu l'Estat posa el 50%. L'altre 50% el posa una altra administració. Uno diu, bueno, l'altra administració hauria de ser la Generalitat Valenciana o entre la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament. Però no. Aquest 50% és exclusiu, l'únic que es subvenciona, i l'altre 50% la Generalitat no se'n fa càrrec. Però no sols això, sinó que l'Estat ingressa aquest 50% en gener de 2009 en les arques autonòmiques. I en aquests moments encara li deu a l'Ajuntament la meitat
d'aquesta subvenció de 600.000 euros, en què li deu l'Ajuntament la meitat està. Els partits que estem presents en l'Ajuntament acordarem fer una consulta i en el cas dels partits posaven distintes propostes per a que els ciutadans pogueren dir quines es pareixien millor. A nosaltres ens va agradar l'experiència, ens agradaria que es repetirà més aquest tipus de consultes. Nosaltres proposarem que una d'aquestes partides se destinara a reformes en les escoles. La gent el va votar. Gràcies per invitar-me. Bé, efectivament, jo vinc així com un dels promotors d'una iniciativa legislativa popular. En definitiva, és presentar un projecte de llei a les Corts Valencianes amb el suport com a mínim de 50.000 persones que estiguen en el cens, i amb un objectiu, fer una xarxa d'escoles infantils pública i gratuïta com són. La primera cosa és que hi ha gent que diu escoleta i altres en diuen guarderia. Generalment la gent que mana en el País Valencià en aquests moments no parla d'escoletes, sinó que parla de guarderies. Les ensenyen i guarden, també en aquesta edat, i les guarderies guarden i no ensenyen, o no ensenyen massa. És un objectiu econòmic de primer lloc. Molts dels països, poso un exemple emblemàtic en Europa, Finlàndia, amb pocs recursos, que estava prou endarrerida i que en aquests moments és una potència molt avançada. Un dels seus elements fonamentals és el nivell de coneixements i el nivell de preparació de tot. En els anys 75, quan es feia la transició, hi havia en València un gran moviment veïnal i una de les coses que van començar a fer en els diferents barris de treballadors és començar a fer cooperatives d'escoletes infantils. Hi havia 20 i pico, no recordo el número exacte. Va arribar el primer govern d'esquerres, socialista, comunista, i va fer un patronat d'escoletes infantils que tenia un caràcter prepúblic, perquè no hi havia bases legals per a poder fer una altra cosa. I va funcionar bé, ho dic de veritat, perquè jo vaig tenir una filla allí que funcionava estupendament. Però va arribar l'any 91 i en això va arribar doña Rita Barberà i s'ho va carregar. Aquí que també vos puc dir, hi havia de responsable d'educació una senyora que es deia Dolores García Broc, que tenia una sèrie de guarderies i que aquestes escoletes li feien una competència, ella deia que desleal. De cada 100 xiquets, 2 només van a escoletes públiques. Mirant un poquil la renta per càpita d'aquells anys. La del 76, la del 80, no tiren més enrere perquè no he trobat dades. I l'he comparat amb la del 2010, les dades són provisionals encara. Mireu, la renta per càpita de cadascú, mitjana de cadascú, s'ha multiplicat per més de 3. Per tant, que ningú ens diga que no hi ha diners. Si abans n'hi havia, ara n'hi ha 3 vegades més. El que passa és que es dediquen a altres coses. Un mestre o un treballador el que té un problema de mobilitat, van els seus pares també? Naturalment el tema afecta no sols als alumnes, afecta també als professors, no? A nivell educatiu no s'han pres mesures o s'han pegat tocs d'atenció així? Per exemple, en el tema dels barracons... L'educació no ha participat, no ha donat les dades, per exemple, de fracàs escolar i tal, en l'informe PISA i tal, se parla de a la Catalunya, no sé quant, i al País Valencià no apareix. Les infantils no són gratuïtes, estan agreujant les desigualtats. Per què? Perquè jo te diré l'exemple del CUDI. A més del 80% dels pares dels alumnes són treballadors. La gent no té consciència, no ha pres consciència de l'etapa tan important com tu ens has descrit. I llavors s'estan agreujant les diferències. I que han anat a les escoletes infantils, s'ha notat moltíssim, moltíssim. O sigui, en València s'està produint, en aquests moments que hi ha molt d'atur, en els últims anys ha disminuït la població escolar fins a l'extrem que estan tancant alguna escoleta guarderia de caràcter privat perquè s'està quedant sense xiquets. Seria una qüestió, l'etapa infantil, tant la de 0 a 3 com la de 3 a 6, o sigui, 3, 4 i 5 anys, no és obligatòria en el sistema educatiu, això és un altre dèficit. Però la gent ja se n'ha adonat de la importància que té aportar el seu xiquet a l'escola.